En primer lugar, agradezco la invitación y la confianza tanto al Departamento de Justicia, al secretario general Enric Colet, como a la equipo del programa Compartim, la Yolanda Aguilar en particular, que es con quien hemos estado trabajando, al Centro de Estudios Jurídicos y Formación Especializada, que no tengo nunca la oportunidad de estar aquí, es realmente un placer, y veure de intentar hacer esta aportación que espero que os sigui de alguna utilidad, tot i que tengo unos reptes que no son fáciles de resolver. Això de confrontar el universo de la justicia, un universo tan peculiar y tan particular y tan dense, amb el universo del management, que es una cosa bastante extraña y bastante fenicia, sembla una mica difícil. De fet, això és el que jo puc fer i aquesta és una miqueta la intenció de la meva aportació avui aquí, que seria fer una reflexió de com incorporar elements de management de la qualitat, en definitiva de management dels processos productius, en un àmbit tan poc productivista en el sentit convencional del terme com ho és la justícia. La idea de l'agenda que més o menys m'he fet és, en primer lloc, intentar integrar aquests dos marcs de referència, el concepte de qualitat i el concepte de servei públic. Aquest seria una miqueta el leitmotiv del conjunt de la intervenció. Per fer-ho em sembla imprescindible alguna reflexió sobre qualitat, algunas reflexiones sobre qué son los servicios y cómo son los servicios, o sigui, la producción de servicios, quines especificidades a més cal afegir als servicios, dels servicios públicos, que tampoco son exactamente el mateix, y veure en aquest entorn cómo trabajar el tema de la cualidad tanto desde la seva mesura como de la posibilidad de mejora de la cualidad de estos servicios públicos, en quines eines y de quines formas. Yo me he estat llegint efectivament el material també que ha fet el grup de treball. Me sembla una importació valuosíssima, sobretot és un admirable l'esforç que esteu fent en un entorn que no es procliu a que la gestió de dades, el tractament de dades, la gestió d'informació ni sigui una cultura ni sigui fàcil de fer. Després veurem per què algunes d'aquestes dificultats no són tan dèficits de voluntats, sinó dificultats objectives de treballar amb sectors de la complexitat del sector dels serveis públics i específicament serveis tan específicament públics com és la justícia, i que per tant aquí hi ha barreres objectives, no tant barreres subjectives ni tan sols organitzatives, que val la pena tenir en compte, perquè si no a vegades ens adjudiquem bastantes més responsabilitats de les que tenim. Hi ha algunes realitats objectives que condicionen el que un pot fer i no tenir-les en compte i pensar que són superables fàcilment acostuma a portar disgustos importants. Bé, entrant una mica en el tema, primer una breu referència sobre la meva visió del concepte de qualitat, de la trajectòria, de la idea de qualitat, etc. Hi ha una primera consideració que m'agradaria fer, que és que darrere de la qualitat hi ha un factor cultural molt rellevant. I cultural em refereixo de cultura organitzativa, de cultura de comportament, de valors, etc. etc. M'he fet una llista d'autors vinculats al tema de la qualitat. Els llegeixo cognoms: Taguchi, Shingo, Mizuno, Ishikawa, són la meitat dels que tinc apuntats. L'altra meitat són Peters, Feigenbaum, Crosby, Juran i Deming. Aquests dos últims no són japonesos, són americans, però treballant a Japó. Hi ha un origen sobre el concepte de qualitat total i sobre els conceptes de qualitat oriental, i específicament japonès. Jo crec que té a veure fonamentalment amb dues coses: un nivell d'exigència en termes de valors molt alta i de compromís personal molt alt, un nivell d'exigència en l'àmbit del rigor del comportament extrem. Aquesta gent són de les que quan fan alguna cosa malament es suïciden. Potser no cal arribar tan lluny, però és aquest tipus d'entorn en el qual es cultiva aquest concepte de qualitat, i després una enorme cultura pel detall. No van a l'engròs, van al mil·límetre, van a la micra, en la seva percepció del que entenen per les coses ben fetes. Fins i tot des del punt de vista dels rituals, els rituals de les pel·lícules, d'aquesta manera de fer, està darrere de la idea de qualitat total. Jo crec que és bastant difícil parlar de qualitat sense copsar alguna part d'aquesta cultura, sense copsar alguna part dels valors que hi ha darrere d'aquesta cultura com a autoresponsabilització respecte a la manera de treballar. Una mica anar pel brot gros, no ve d'aquí, tampoc passa res, etc., està contraindicat per parlar de qualitat. Aquestes serien elements culturals que em sembla que són molt rellevants. Una segona, això ja seria aquest marc general, després venen els elements concrets que jo crec que aporta el concepte de qualitat i les
teories de la qualitat total en el seu moment en què apareixen els anys 80 i 90. En primer lloc, proposen una visió integrativa del procés de creació de valor. La qualitat fins a aquest moment es percebia com un control finalista. O sigui, al final del procés, allà es vigilava què havia passat. Si havia anat bé, bé, i si havia anat malament, es retirava. I entremig doncs es feia el que s'havia fet sempre. La qualitat total provoca, o el concepte de qualitat modern, provoca un canvi de visió sobre el procés productiu. I és que la visió de la qualitat es situa sobre la cadena de creació de valor a l'inici del procés, no al final, i al llarg de tota la cadena de valor. La conclusió, per no extendre'm en digressions conceptuals, és que l'origen de la qualitat està situat a qualsevol punt del procés de producció. No ni al final, ni al mig, ni al principi, sinó la qualitat o la generes al llarg de tot i cada un dels detalls del procés de producció, o al final hi ha fallos de qualitat. Aquesta és la conclusió. Si el paper 3 de tal lloc arriba tard, aquell paper està disminuint la qualitat del procés. Per tant, aquell petit tros del procés s'ha de fer. Això incorpora aquest criteri d'estar vigilant tota la cadena de producció de valor i sobretot en el sector públic incorpora, per la gent que està en el sector públic, el propi procés, el propi concepte de cadena de creació de valor. El propi criteri de procés de producció. Això és una terminologia estranya en el sector públic, però hauríem d'assumir-la. Al final el que fa el sector públic no és res diferent que qualsevol procés de producció que pot fer qualsevol altra organització. I a més és un procés que pretén crear valor per algú. En el nostre cas, aquesta creació de valor, a l'empresa ni diuen crear valor pel client, ni diuen més sovint crear valor per l'accionista, no ens enganyem, l'ordre de prioritats del món empresarial no és exactament client-accionista, sinó accionista-client. Això en aquesta crisi s'ha vist molt clarament, que finalment davant de qui respon fonamentalment una empresa és davant dels seus accionistes i després davant del client. Sembla bastant impossible fer una cosa i no fer l'altra, però déu-n'hi-do el que han aconseguit en aquest últim temps, la crisi econòmica ens ha portat a uns maltractes tremendos dels clients perquè l'accionista li n'és millor. Per tant, aquí hi ha elements difícils de tractar. Això també pot passar en el sector públic, però el concepte és el mateix. El sector públic és un sector que el que fa és agafar recursos, implicar-los en processos de treball, en processos tècnics i tecnològics i professionals de canvi d'aquests recursos per uns productes finals. I aquests productes finals són els que lliurem al ciutadà. En aquesta sala el que fem és el producte final és la justícia. I el producte originari són els inputs, o sigui el pressupost públic. I entremig hi ha una cadena de processos, d'activitats, algunes molt complexes, algunes molt especialitzades, altres més organitzatives, altres més administratives, que són les que ens permeten passar d'euros a justícia. Perquè aquesta és la funció productiva del sector públic, passar d'euros a justícia, d'euros a educació, d'euros a salut, d'euros a seguretat, d'euros a política exterior, d'euros a medi ambient. Aquestes són les cadenes que gestiona la producció de valor en el sector públic. Sense aquest concepte de cadena de creació de valor és molt difícil parlar de qualitat, perquè la gestió de la qualitat està justament en la gestió de la cadena de producció. Si no gestionem la cadena de creació de valor, no estem gestionant ni estem podent produir qualitat. L'origen de la qualitat té una llarga història. De fet, ahir vaig trobar una referència, tot i aquesta dels anys 80 és la més recent, però això la qualitat ja preocupava els mesopotàmics i sembla que específicament els redactors del Codi de Hammurabi. Ja hi havia un principi de control de qualitat en el Codi de Hammurabi fa més de 3.000 anys o 4.000 o 5.000, no sé quants, 4.000 i pico, que deia a l'article 229, si un constructor construeix una casa i no la fa prou resistent i la casa es derrumba i mata els ocupants, el constructor haurà de ser executat. Tant sistemes de control de qualitat una mica contundents, però en definitiva de dir fes-ho bé perquè si no, no anirem bé. Per tant, de fet, l'origen de la qualitat moderna és això, els anys 80, i en un element que valdria la pena, que crec que és fonamental tenir en compte, en el sector industrial. En el sector industrial. Els genis de la qualitat són els que fan producció industrial. I aquí hi ha un element que diferenciarem ara molt ràpidament, que és entre produir... Els economistes això ho tenim molt resolt i molt fàcil, tenim un parell de... És molt simple el model de definició de productes finals
dels processos productius. Els productes és el que surt de la cadena de creació de valor i n'hi ha de dos tipus, béns i serveis, i s'ha acabat tot el problema. Els béns són els que tenen concepció material, si tenen percepció material, això és un bé, i això que estem fent avui aquí és una sessió de treball compartida, és un servei. La diferència és òbvia, això es pot tocar, mirar, pesar, portar-t'ho, endur-t'ho, guardar-ho, etcètera, etcètera, i això que estem fent ara aquí és un lío que ja veurem com va. Parlarem jo, parlareu vosaltres, veurem com va al matí. La gran diferència entre serveis i béns és materialitat i immaterialitat. Què passa, i vaig una miqueta, ho veurem després amb una mica més de calma, cal diferenciar aquests dos productes perquè l'aplicació dels sistemes de qualitat està pensada des de la materialitat de la producció. Els sistemes fonamentals de control de qualitat que originen tota la dinàmica de la qualitat total, etc., són sistemes fonamentalment estadístics. Del que es tracta és de mesurar tot i cada un dels detalls del procés de producció, convertir-ho en sistemes d'informació estadística en bases de dades exhaustives, tractades sistemàticament per detectar errors, diferències, etc., i capacitats de millora. I tot això, en el cas de la producció industrial, és absolutament parametritzable i absolutament mesurable. La gran exemple, Toyota, sap perfectament que un cotxe té 32.524 peces i sap exactament quina forma, quina mida i quina posició ha de tenir cada una d'aquestes peces en el seu cotxe. I tots els cotxes han de ser exactament iguals. Això permet una implementació d'un projecte de control de qualitat que es basa fonamentalment en el control exhaustiu en base estadística, en una anàlisi continuada dels resultats i en un ajust permanent de qualitat respecte als dissenys originaris. Això què permet? Permet uns nivells de qualitat espeluznants. De fet, hi ha una anècdota, i no m'allargo més amb aquest tema, que és uns empresaris catalans que exportaven molt i un dia els van cridar de l'importador, que no sé, europeu del nord, un país avançat. Escolta, miri, una curiositat és que ens sorprèn molt que aquesta exactitud amb la que compleixen el marge de defectes que els permetem en l'entrega de pedidors. Vostès tenen el contracte, nosaltres els admetem un 2% de peces errònies, fins a un màxim d'un 2% de peces errònies. I no sé com ho fan, però és que és exactament sempre un 2% de peces errònies. No entenem, no sabem, ens sorprèn. I aquí van contestar, home, és que nosaltres el que fem és posar un 98% de peces bones i un 2% de peces errònies en el pedido. Què vol dir? Home, però si nosaltres tenim peces que no surten bé i les sabem quines són, les podríem apartar, però com que es diuen que un 2% poden ser dolentes, les aprofitem i les posem en el pedido. I què vol dir això? Que vostès podrien fer el 100% de peces bones? Diu, sí, esclar que podríem. Però com que ens diuen que podem posar un 2% de dolentes, doncs posem un 2% de dolentes. Si volen que les fem totes bé, cap problema. De fet, les fem totes bé, les que volem posar, perquè no tenim cap problema de qualitat. Aquest és el grau de capacitat de perfecció i de finura al que pot arribar al sistema industrial. Que hi ha darrere 300 anys d'experiència, uns desenvolupaments tecnològics brutals, unes capacitats instal·lades en base a inversió en capital que permeten que un mini-pimer les pugui vendre per 10 euros a hores d'ara, quan jo necessitaria tota la meva vida per fer un mini-pimer i no em sortiria bé, per tant em sortiria un cost espeluznant. Quina és la diferència? Un acumulat de capital històric importantíssim i d'experiència i de coneixement que s'aplica a aquest procés productiu. La base matriu de la qualitat total, bàsicament la inicial era zero defectes. Aquest era el missatge, aquest va ser el gran missatge de la qualitat. Zero defectes a tot el procés de producció. Zero defectes respecte als estàndards prèviament establerts. I això era el que entenien en una primera etapa per qualitat total, o per qualitat en el sentit ampli. Condició necessària aquesta que us deia, poder veure si realment hi ha zero defectes o no. Per tant, parametrització, control exhaustiu estadístic, control sistemàtic d'absolutament tot el procés de producció i totes les peces que el composen. Aquí ha passat una cosa que després en el mercat s'ha anat fent, el que jo entenc que és una evolució reduccionista del concepte de qualitat, acostant els zero defectes cap a la satisfacció del client. Això mereix una certa reflexió de per què hem passat d'una cosa tan òbvia com els zero defectes, que és realment qualitat total, a la idea de satisfacció del client com a mesura de la qualitat.
I això té a veure amb el pas de la zona d'indústria a la zona de serveis. Finalment, de tota manera, i ho deixo aquí, aquest marc de conceptual de la qualitat, segurament la suma de les dues visions, zero defectes més satisfacció del client, probablement tingui una millor resposta a la idea de qualitat, en el sentit que la qualitat no només pretén satisfer els requeriments interns establerts perquè allò sigui com ha de ser, sinó també que allò sigui útil a qui ho ha de fer servir. O sigui, que el seu nivell d'utilitat posterior a la producció realment es correspongui amb la necessitat que intenta satisfer. Dit d'una altra manera, fer coses molt ben fetes que no serveixen per res, també és un fallo de qualitat. Per tant, en aquest sentit, el concepte de satisfacció, el concepte de satisfacció en el sentit de satisfacció de la necessitat resolta, és també un component del propi procés de producció i del producte. De tota manera, hi ha un element que aquí segurament, i aquesta seria, al meu entendre, potser la lògica més adaptable i més utilitzable a la gestió de qualitat, que és treballar amb els dos temes, treballar amb que el procés estigui prou ben definit com perquè el puguis mesurar permanentment o seguir de prop i que, a més, això permeti arribar a zero defectes des de les prescripcions tècniques que has fet tu mateix com a productor i que després puguis validar que el que estàs fent és útil. Que, per tant, té un nivell de qualitat des del punt de vista de resoldre la necessitat a la qual està adreçat, alt. O sigui, soluciona bé el problema. Poso alguns exemples. En el cas dels serveis socials, per exemple, la solució residència per gent gran no era una bona solució per molt bé que estigués la residència si aquella persona amb un simple ajut a domicili ja n'hagués tingut prou per estar bé. O sigui, portar algú a una residència que no li cal, que pot estar a casa cuidant-se ell mateix simplement amb un suport d'un producte final diferent del residencial, en aquest cas l'ajut a domicili, és una aportació de valor al sistema i de qualitat al sistema. Per molt bé que estigui funcionant la residència. Escolti, està molt bé, però jo què hi faig aquí? Per tant, aquí hi ha un problema de falta de qualitat en la satisfacció de la necessitat que evidentment també s'ha de considerar. Això ens donaria dos escenaris, el del compliment dels requeriments i el de la satisfacció del client en aquest sentit de satisfer la necessitat establerta. Anem entrant en temes que hauríem de treballar. El procés de creació de valor. El procés de creació de valor, que és tot això que estic tractant, ve tot del món privat. O sigui, els pares del management, de tot el management, és el món empresarial. Nosaltres el que estem fent, en el meu cas concret, a l'Institut de Governança i Direcció Pública, és veure des de fa ja 25 anys si som capaços de transportar la lògica del management al sistema públic amb un descobriment previ, la translació mecànica, partint de la superioritat de lo privat sobre lo públic, per intentar millorar la gestió pública, només porta que el desastre. No hi ha possibilitat mimètica de tenir un bon sector públic fent el mateix que fa el sector privat, des del punt de vista de les tècniques de management i del concepte propi del management. Per tant, el tema és aprendre tant com puguem del que es pugui aprendre, sapient que hi ha un procés d'adaptació a una realitat diferent que ens obliga a refer marcs conceptuals, frameworks, sistemes, eines, etc., adaptats a la pròpia naturalesa de la producció de serveis públics, que no és la mateixa naturalesa dels serveis privats. Comencem, però, per la cadena de valor, que és sobre la qual treballen els japonesos i la gent que provoca, que gestiona qualitat. Què és la cadena de valor? Per deixar-vos una imatge senzilla al cap, posar-hi calés, posar-hi recursos. Els recursos sempre són euros, o marcs alemans abans, però euros. Després es poden convertir en moltes altres coses en tant que recursos sobre els quals utilitzar, tecnologia, màquines, personal, recursos humans, informació, etc. Aquests euros es converteixen en matèries primes que poden ser utilitzables per la funció del procés. Amb aquests recursos el que s'activen fonamentalment són dos grans sistemes de processos. Els sistemes de processos organitzatius, els de suport, el que diem de suport, aquells processos que són de naturalesa organitzativa, circuits interns, processos organitzatius, processos comptables, processos informacionals, etc., amb els que esteu treballant bàsicament en aquest moment des del punt de vista del vostre projecte, però hi ha un altre sistema de processos dins de tots els processos productius que en el fons és el nuclear i és el clau, que són els processos tècnics, que són els jutges, que és l'especialització professional en impartir justícia.
Hi ha dos grans paquets de processos dins dels sistemes productius. Els que aporten valor des del coneixement, des de l'especialització i des d'una determinada disciplina, que és la que aporta valor i converteix euros en justícia i no els converteix en salut, perquè per convertir-los en salut t'has d'anar al sistema sanitari i has de canviar de professionals, has de deixar els jutges, els fiscals, els advocats, per passar els metges, les infermeres, els biòlegs, etc. Per tant, tot sistema productiu té dos sistemes de processos. Els processos tècnics, en el sector públic, els educatius, els de justícia, els policials, els de salut, els d'enginyeria, els d'obra pública, etc. Cada un dels nostres departaments viu d'un sistema tècnic diferent. Cadascú sap fer el que sap fer, i un sap fer educació i uns altres carreteres. I aquest sistema tècnic és la part substancial del valor i la part substancial de la qualitat del producte. Però aquests sistemes tècnics, quan estàs treballant amb organitzacions complexes, no funcionen si no tenen a sota uns sistemes organitzatius que els permeten integrar les seves habilitats individuals i convertir-los en sistema. Que això no ho fan els professionals, sinó que ho fan els gestors, ho fan aquells que es cuiden que la màquina estigui engreixada. Aquests dos sistemes són els que aporten la qualitat al procés de producció. Dos qualitats, la qualitat tècnica, que el metge sàpiga fer una operació quirúrgica i li tregui el que sigui que li hagi de treure al seu malalt, i que des que arribes a l'hospital fins que surts de l'hospital tot allò funcioni. Per tant, no funciona només el quiròfano, sinó tot el que més, l'alta, l'ingrés, els controls, l'alimentació, els serveis complementaris, etc., que són el que donen aquest conjunt de producció. D'aquí al final, què n'acaba sortint? Doncs un output, una persona curada, una apendicitis resolta, un conflicte social solucionat per un jutge, i qualsevol d'aquests productes finals que són els que generen l'output del sistema productiu, en aquest cas del sistema productiu privat. Per què ho fa tot això el sector privat? Per vendre-ho. A quin preu? A un preu que sigui una suma entre el que va costar fer-ho més un benefici. El benefici és imprescindible. Si no hi ha benefici, ningú posa els diners per fer aquest procés per tornar-se a quedar com estava o inclús pitjor. Per tant, la condició que aquesta màquina operativa de producció de béns i serveis funcioni, aquesta màquina privada, és que hi hagi un retorn al capital en forma de benefici que permeti tornar a invertir havent aconseguit un cert benefici personal. Aquí hi ha una pregunta a fer, que la deixo a l'aire, després la contestarem, si això ens serveix per alguna cosa per gestionar la cadena de valor de producció de béns públics. Us ho deixo que ho aneu pensant, després us donaré la meva opinió, ben aviat us donaré la meva opinió. Productes i serveis. Diferència entre productes i serveis. Ja hem vist les virtuts i les facilitats que dona el sistema industrial. Anem-nos-en amb un servei. Els serveis tenen característiques i peculiaritats pròpies que els diferencien absolutament dels productes industrials. Bàsicament són aquestes quatre. Estem parlant de productes immaterials intangibles. No tenen corporalitat física. O si la tenen, és marginal. En tot cas, és un suport. No té valor per si mateix. En el vostre cas hi ha una evidència, en el vostre sistema productiu, una sentència. Una sentència no és el paper. Ni tan sols és el que està escrit sobre el paper. És una decisió, una activitat que ha fet un jutge, ha reflexionat sobre una situació i ha arribat a una conclusió. Per tant, un procés productiu absolutament intangible, immesurable, incontrolable, no parametritzable, i que crea aquesta figura del professional que té un coneixement propi exclusiu, que l'utilitza al servei d'una producció, però que el seu nivell de control per part del sistema que el paga i que el financia és molt baix. Basats en què els serveis? En activitats, no en físics. Estan fets per activitats, coses que fem, no coses que construïm, coses que fem. I aquestes dues característiques, la intangibilitat, la immaterialitat i el basat en activitats, té dues conseqüències productives que són les que ens converteixen el sistema de producció de serveis en una dificultat molt extrema i en una dificultat de control de la qualitat molt alta. La primera, la producció i el consum habitualment en serveis és simultani. Què vol dir això? Si posem les antenes en el lloc que toquen, perquè és una tonteria,
és una obvietat que complica la vida de mala manera. Quan en el sector industrial primer es fabrica, després es ven i després s'utilitza. Quan es fabrica, allà no hi ha ningú més que els fabricants. En una planta industrial deves de saber on. Perfectament es tanca per l'usuari, perfectament controlable, perfectament controlada. A on produïm els serveis públics? On produïm els serveis? Davant de l'usuari, amb l'usuari present, no hi ha segurament exemple més explícit que un judici, que no ha tingut fase prèvia de planificació, que no ha tingut fase prèvia de producció, que no està entrenat, que en allà passarà el que hagi de passar i que a més és irreversible. No hi haurà manera de tornar enrere quan hagi passat el que hagi de passar. Que l'advocat tingui un mal dia, que el jutge el tingui pitjor, que el fiscal s'equivoqui d'expedient, que els papers no arribin, que no hi hagin proves de res, etcètera, etcètera, etcètera. Això en allà es produirà el valor d'impartir justícia. Aquesta producció i ús simultani fan pràcticament incontrolable el procés de producció de serveis, en el límit. El que passa dins d'una aula, el que passa dins d'un quiròfano, el que passa en una sala d'un tribunal, el que passa en un procés d'atenció psicològica, el que passa en una residència, el que passa en una ajuda domiciliària a casa de la persona, etcètera, etcètera, el grau de control productiu que té el directiu responsable d'això sobre això tendeix a zero. Tendeix a zero. La segona variable clau. En aquest procés de producció no hi ha només els productors, sinó que també hi ha els consumidors, o sigui, els usuaris. El procés de producció es realitza amb participació activa o passiva, a vegades no saps si és millor que sigui passiva o activa, de l'usuari, del destinatari del bé, que està allà opinant, dient, parlant, donant la seva opinió, dient que allò no li agrada, dient que allò altre li agrada menys, amb el seu caràcter, amb els seus problemes, amb el seu estat d'ànim, amb tota una sèrie de qüestions, que fan que la repetició mecànica de la producció de serveis sigui inviable. Perquè com que et canvien l'usuari, et canvien el procés productiu. I un metge que veu 30 visites en un matí a la primària no fa 30 productes idèntics, sinó que fa 30 productes radicalment diferents. Cada un amb quines conseqüències? Amb el que s'ha trobat al davant. Que a més ha estat un agent actiu del procés. Si tens la bona sort de trobar una persona conscient de la seva debilitat humana, de l'espècie humana, de la malaltia, de la consciència de malaltia, etc., tens un matí i comences el dia fantàsticament bé. Si al primer hora del matí et toca un hipocondríac, doncs, tens un molt mal dia. I segurament una molt bona avaluació i una molt mala avaluació per part de l'usuari, havent fet probablement el mateix procés d'atenció. Per què? Perquè l'opinió és subjectiva per part de l'usuari. No podrà venir i dir-te, mira, això té un tall aquí. La vida ja et dirà, m'ha trencat fatal. Si tu ho dius, estàveu tancats allà dintre, que hem de fer una càmera a veure què, i després qui opinarà sobre si això es tracta fatal o és que el comportament de l'usuari és impresentable. Per tant, unes dificultats molt grans de poder fer aquests serveis. Aquests dos elements fan extremadament difícil gestionar ja no la qualitat sinó el propi servei públic, que a més té algunes altres característiques. Ho deixo aquí, després seguirem amb el servei públic més que amb el servei. Aquestes característiques són de tots els serveis, no dels públics. M'agradaria entrar en els serveis públics, però amb una petita recordatori final. Hi ha una tendència generalitzada, primer, que de forma natural es produeixi una integració. O sigui, no us vull deixar amb el dubte d'aquesta separació tan radical que he fet entre serveis i productes, es dona la realitat. De fet, cada vegada es dona menys. A hores d'ara jo crec que ja no es dona. Per què? Perquè els productes tendeixen a incorporar béns tangibles, serveis per la seva millora de la qualitat de prestació. El sector productiu ha descobert que si en el producte li afegeix servei, la vinculació amb el client és més llarga, és més duradera, perquè el problema de la compra-venda de productes és que és un instant transaccional en el que tu vens una cosa i desapareixes. El servei habitualment té continuïtat o té una certa continuïtat, en alguns casos menys, en altres casos menys.
el món industrial ha descobert que afegir servei al producte fidelitza el client. I per tant s'ha dedicat a fer això. El cas del sector de l'automòbil és un cas extrem. De vendre cotxes a hores d'ara ja ni vendre-te'l, sinó només deixar-te'l durant 5 anys, que el vagis pagant i quan vulguis el canvies per un altre a través del renting, a més amb tot el servei cobert, manteniment, canvi d'oli, rodes, el que vulguis, qualsevol reparació, etc., genera una dinàmica de prestació del producte que la recanvia radicalment. O sigui, tu et converteixes en un client permanent del venedor del cotxe que abans només era un contacte puntual quan compraves el cotxe. Per tant, això ha donat aquest canvi i d'aquí els serveis han après alguna cosa útil, que és que igual que el producte necessita afegir elements relacionals amb el client per donar-li consistència a la relació, en el cas del servei succeeix el contrari. El grau d'intangibilitat és tal que tangibilitzar el servei, afegir elements tangibles en el servei, afavoreix la percepció de qualitat, la millor comprensió per part de l'usuari del servei i millora la qualitat del servei. En el cas dels serveis nostres, dels serveis públics, bàsicament aquí parlaríem de la gestió de l'entorn físic. Un mal entorn físic per impartir un bon servei públic, per prestar un bon servei públic, probablement té ja un condicionant de percepció per part del ciutadà d'inseguretat i desconfiança. Entrar segons quin edifici judicial, entrar segons quin centre d'atenció primària, entrar segons quines escoles públiques, no dona cap perspectiva de bona qualitat del servei. Tampoc cal fer el contrari, que és dir, no, si ho posem maco semblarà que ho fem bé, ni una cosa ni l'altra, però sí que és veritat que aquesta capacitat de tangibilitzar el servei pot ajudar. Perdó, ja veieu que tinc la gola encallada. Pot ajudar a millorar la qualitat del servei en el seu conjunt i sobretot treballar sobre un aspecte que veurem d'aquí un moment, que és el de la percepció de qualitat. Entrem en l'àmbit dels serveis públics. Per tant, aquí hi ha una lògica de treball que tendeix a barrejar aquests dos conceptes. A hores d'ara és difícil trobar béns purs o serveis purs, però segueix sent perfectament factible discernir quan el producte fonamental és un servei i quan el producte fonamental és un bé. Al final, quan busquem un cotxe, el que busquem és el cotxe, no que ens canviïn l'oli. I quan busquem una educació, el que busquem és educació, no que l'aula sigui molt maca. I que en aquest sentit, clarament estem parlant d'un servei o d'un bé material. Passem al sistema de serveis públics i veiem una miqueta tot això ja difícil en el sector privat, i aquí m'agradaria deixar constància d'un fet. La comparació entre sector públic i privat té un punt de trampa en el moment en què el sector privat no es diferencia entre serveis i producció industrial. El nivell d'excel·lència del sector privat es dona en l'àmbit industrial. En l'àmbit serveis tenen els seus problemes com els tenim tots, perquè en l'àmbit serveis l'excel·lència del sector públic i del sector privat ja no és tanta. Ja no és tanta. Els tallers mecànics, les companyies d'assegurances, els propis sistemes vinculats al sistema judicial privats, una mútua privada de sanitat, etc., no estalvia grans diferències de comportament respecte al sector públic en aquest sentit. Per què? Perquè el problema objectiu és el mateix. Tu fas un horari de visites mèdiques i l'incompleixes sistemàticament, en el públic i en el privat. Per què? Doncs perquè t'entra el que t'entra a la consulta i has d'estar pel que has d'estar. I si vols qualitat no pots no deixar estar pel que has d'estar almenys un ratet més o dedicar més temps, o qualsevol incidència altera tot el procés productiu, etc. I això li passa a una clínica privada i a una pública. I li passa als despatxos d'advocats i li passa als serveis de justícia pública. Vull dir, per tant, en aquest sentit el servei marca molt el procés de producció. I aquesta comparació ja no és tan odiosa. De fet, jo últimament comparo la Iberia actual privada respecte a la Renfe actual pública, per exemple, entre el Pont Aeri i l'AVE, i guanya de carrer el sistema públic amb l'AVE respecte al sistema privat amb els avions, en termes de qualitat, en qualsevol nivell. On està el truc, en què és privat o públic? No, en què la gestió de l'aeroport, del transport aeri, té unes condicionants de dependència brutals de l'entorn i del clima i de les situacions de disponibilitat d'un entorn molt poc controlable, que és l'espai aeri, i en canvi el de la vidria fèrrea és, fa les comptades, dos carrils,
posa't allà a sobre, no trobaràs a ningú durant tot el trajecte i, per tant, és més fàcil complir. Inclús encara que siguis públic, és més fàcil complir. Per tant, aquí hi ha elements de producció que condicionen molt el procés productiu. La reflexió sobre els serveis públics. La primera, la naturalesa dels béns i serveis públics. Els béns i serveis públics no són els béns privats passats a públics o els béns públics passats a privats. Aquesta idea que el públic i el privat és transferible d'un costat a l'altre seria una primera idea d'esterrar. Hi ha coses que el sector públic mai farà bé i si se posa a fer-ho cometrà un error garrafal, per exemple, intentar fer funcionar la indústria farmacèutica des del sistema públic, i el sector privat és incapaç de produir determinat tipus de béns sense la cobertura de l'àmbit públic. Quins tipus de béns? Bàsicament aquests que tenim aquí, aquesta tipologia bàsica. Béns d'apropiació col·lectiva. Tot allò que no és vendible de forma individual amb un client individual, el sector privat no sap què fer-ne. No sap què fer-ne. No ho pot vendre. Ara poseu un exemple. La justícia, per exemple. O la seguretat. La diferència entre seguretat pública i privada és molt òbvia. La seguretat privada consisteix en comprar un senyor amb pistola o un cotxe blindat, si estàs a Mèxic. La seguretat pública en què consisteix? En poder circular lliurement pel carrer, siguis qui siguis, vagis on vagis, sense cap problema. I això no es pot comprar. Això ho tenim tots o no ho té ningú. Aquest és un bé indivisible. I només es pot fabricar des de la lògica pública. O sigui, des de la lògica que tots els ciutadans ens posem d'acord per garantir que tots tindrem seguretat, o justícia, o aire pur, control mediambiental. L'aire pur, o tenim tots aire pur o ningú té aire pur, no hi ha res a fer. Pot ser molt ric, però respires el que respires. Per què? Perquè és un bé indivisible. Com pot fabricar aire una empresa i vendre'l? Aire pur, no pot. Ja ho intenten, de fer virgueries, però no poden. Segon tipus de bé públic. La justícia està en aquest primer paquet de béns col·lectius indivisibles. La discussió sobre justícia universal, justícia gratuïta, etcètera, és un magnífic debat sobre la naturalesa dels béns públics. Un magnífic debat sobre la naturalesa dels béns públics. Com ho fem, això? La segona, el concepte de monopolis naturals. Què entenem? Doncs allò que és escassa la naturalesa i només s'hi pot fer unes determinades coses. L'energia hidroelèctrica o l'energia eòlica de producció, per molt que les empreses elèctriques siguin privades, ho són per la distribució, perquè al final a Catalunya hi caben els ventiladors que hi caben i en els rius catalans hi caben les preses hidràuliques que hi caben i no hi ha res a fer, i per tant això és l'explotació d'un monopoli natural, la costa. Segurament és el monopoli natural més clar que tenen els països. Escolta, tens els quilòmetres de costa que tens i són de tots i no pots tancar-los, etc. Per tant, hi ha un tipus de béns que la naturalesa aporta que tenen una component limitada de consum que requereix una administració pública. La guerra de l'aigua és un exemple clar de què vol dir tenir aigua o no tenir aigua. Tercera característica, béns d'interès general o preferent. Béns que la societat humana ja no pot viure sense ells i han passat a formar part de la naturalesa, pràcticament. Aquí els béns més clars d'interès general o preferent són els serveis de consum ordinari, de consum domèstic, alguns serveis urbans, estem parlant d'electricitat, estem parlant de telefonia en aquest moment, òbviament de servei d'aigües, de gestió del cicle de l'aigua, serveis urbans, gestió del cicle de l'aigua, no només el subministre d'aigua, sinó la retirada de les aigües utilitzades, el tema de la gestió de residus sòlids, tota una sèrie de sistemes de béns d'interès general que es podrien fer individualment. Si tu podries anar a l'abocador amb les teves escombraries, si tens una casa fora de Barcelona pots tenir un pou negre, no necessites clavegram, pots tenir un dipòsit d'aigua i no necessites canalització, etc. Però en el lloc bàsic de viure de l'espècie humana, que és la ciutat, o hi ha clavegram, hi ha sistema de subministre d'aigües, hi ha sistema de reciclatge d'aigües, etc., o el desastre el tenim garantit. I per tant aquí tornem a estar el mateix. Altra cosa és la consciència que té la ciutadania d'aquests béns, que aquest és el gran problema que ens trobem en aquest moment, que és la mala percepció d'aquests béns que hem aconseguit que tingui la ciutadania.
la ciutadania està convençuda que això d'obrir l'aixeta o tirar de la cadena i que les coses s'arreglin per si soles forma part de la naturalesa humana, o sigui, de la naturalesa. O sigui, això no és l'Ajuntament, és la naturalesa que posa canyeries ella sola. Les canyeries creixen, diguem-ne. O sigui, el servei de clavegueram, l'Ajuntament no... L'Ajuntament el que fa malament és el que es veu, el batxe del carrer, etcètera, etcètera. El que no es veu com si no existís. Ni més ni menys que el cicle de l'aigua. Probablement el servei públic vital i fonamental per a l'espècie humana. 48 hores sense beure és la mort. Per tant, percepció d'importància del cicle de l'aigua pel ciutadà, cap ni una. Més aviat, queixa, apa, quina taxa, apa, venga, impostos amb l'aigua, sembla mentida, etcètera. O els de la mobilitat. Mobilitat a l'aula ciutat. Jo no sé què pago d'impost de circulació, però cada vegada que el veig em fa vergonya. Fa vergonya pagar aquesta misèria d'impost de circulació, que a mi em garanteix moure'm per Barcelona, carrers asfaltats, semàforos, algun guàrdia urbano, pàrquings, vados, allò com si diuen, guals per pujar i baixar dels llocs, etcètera, etcètera, per em sembla que són 70 o 80 euros l'any. I això és el que m'ofereix la contrapartida de la mobilitat a la ciutat, més transport públic, 50% de finançament públic, etcètera, etcètera. Finalment, els drets socials. Què són els drets socials? L'estat del benestar. Aquella part de béns perfectament privatitzables que la societat ha arribat al pacte social profund d'acceptar que en el nostre nivell de civilització hi ha un tipus de coses que encara que es puguin comprar al mercat, l'Estat les ha de subministrar amb garantia d'accés al 100% de la ciutadania. I això és un acord polític, un acord històric, un pacte social, el que genera la socialdemocràcia europea després de l'any 45, pel qual es diu educació, salut, assegurança d'atur quan et quedes sense feina, pensions per la jubilació, serveis socials en situacions de pèrdua d'autonomia personal o d'exclusió social, etcètera, etcètera. Tot això tothom hi ha de tenir dret a accedir-hi. I hi ha un afegitó que l'any 45 no hi era, que ara ja hi és. Potser hem de veure si a més ha de portar algun cost addicional a aquesta part o no cal. El copagament, com un factor de regulador de la demanda i també d'acabar d'ajustar el finançament. La discussió sobre taxes a la justícia, justícia gratuïta, etc. Aquí hi ha una manera d'entendre que és la necessitat que els béns públics purs hi ha d'haver-hi consum no rival i impossibilitat d'exclusió. Si considerem que la justícia és un bé públic pur, ha de complir dues característiques. Consum no rival, o sigui, tothom ha de poder-hi accedir. No pot ser que si entra un no pugui entrar un altre. Això és el que s'entén per consum no rival. I impossibilitat d'exclusió. Escolti, no pot haver-hi cap mecanisme que exclogui algú de l'accés a la justícia. Ni tan sols el preu. Això vol dir que no hi pot haver-hi preu? No, si el preu no exclou, no té per què no haver-hi preu. Hi ha gent que el preu no l'exclou. No t'exclou de poder fer servir un servei el fet d'haver de pagar una part d'aquest servei. Però si t'exclou, si no hi pots accedir i és considerat un bé d'accés universal, de dret universal, evidentment t'hi has de poder entrar. I tot això ens porta a la característica més important respecte a la gestió de la qualitat i sobretot a la satisfacció del ciutadà, el concepte de la naturalesa dels béns públics, que tenen una doble component. La component individual que tenen tots els béns privats, el mercat privat funciona des de la individualitat. El client és un individu, sigui jurídic o sigui personal, però és un individu que pren decisions autònomament i per ell sol i només té efecte sobre ell la seva relació amb el mercat. Al sector públic hi ha dues dimensions de l'actuació del sector públic i de la producció de béns i serveis del sector públic. Els béns que s'apropia a l'individu que rep el servei i una dimensió col·lectiva d'aquest servei que ha de beneficiar el conjunt de la societat. Hi ha un autor que estableix una... Perdoneu que vagi saltant coses... Aquí ho tenim, que estableix alguns criteris per decidir, per exemple, si una cosa ha de ser pública o no. I planteja les següents condicions. La primera, que s'hagi establert la seva desitjabilitat política en base a un procés de legitimitat democràtica. En democràcia, que el govern ho hagi aprovat, o el Parlament ho hagin aprovat. Si no, no hi ha dret sobre l'accés a drets públics. Segona, s'espera que el servei públic promogui canvis socials
que modifiquen la condició d'alguns individus i del conjunt de la societat a través d'aquests individus. O sigui, que millori la condició de vida del conjunt de la societat i d'uns grups específicament legitimats com a destinataris de valor públic. Finalment, existeix una dimensió de propiació col·lectiva que és inherent a la naturalesa del bé públic. Si un bé públic no aporta valor col·lectiu, probablement no hauria de ser públic i s'hauria d'enviar al mercat. Aquesta seria una mica uns quants criteris que portarien aquí que tenen a veure amb aquesta naturalesa de la dimensió col·lectiva i la dimensió individual i del fet de recórrer al sector públic per fer determinades coses. Tots els sistemes públics tenen o haurien de tenir dimensió individual i la major part els tenen. La justícia és un cas extrem. El problema de la justícia no és que el seu resultat sigui que una persona tingui una justícia respecte a una situació que ha viscut ell personalment. L'objectiu fonamental de la justícia és la convivència de tots amb tots i la capacitat de dirimir conflictes i desacords i comportaments inacceptables. Per què? Perquè tots estiguem bé. No perquè el que ha anat al judici estigui bé, sinó per garantir la convivència al conjunt de la societat. Sense aquest valor, la justícia no s'entén. De fet, quan els problemes són estrictament privats, personals, individuals i econòmics, podria no caler anar a la justícia. Podria anar amb una mediació o amb una revisió del pacte. I ja està, sense més dilemes. Fins i tot s'apunta últimament que això podria passar en l'àmbit tributari. En lloc de portar al tribunal els incompliments tributaris hi hagués una certa negociació, perquè al final es tracta de la fiscalitat de tots amb un individu en concret. Per tant, això es podria segurament gestionar d'una altra manera. Però aquesta dimensió col·lectiva és clau. Apunto el problema que planteja aquesta dimensió col·lectiva, que és que la satisfacció individual davant del servei públic no és suficient per validar la qualitat del servei públic. I això és clau en sistema públic. La satisfacció individual no és una mesura suficient per avaluar un servei públic. Sí que ho és en el mercat. En el mercat es pot permetre el luxe de dir, escolta, client content, problema resolt. Nivell de perfecció, zero defectes, nivell d'impacte social, etc. No el sabem, però escolta, està content, doncs està content. I està enganyat, no està enganyat, està content, doncs està content, ja està, tu, no ens mereixem més. Sector públic, el client no està content, bueno, parlem-ne, potser no té per què estar content. En general, per exemple, un dels serveis públics fonamentals, que és el dels impostos, pràcticament cap client està content de pagar impostos. Ja no diguem molts altres serveis, després els veurem, que tenen altres procediments. Per tant, aquest seria un recordatori a tenir en compte. Per què? Fonamental, segon element. El punt de vista del ciutadà és diferent del punt de vista del client. El sector públic no es pot parlar de client. Aquesta és una proposició meva, naturalment, o nostra, però ja ho tenim clar. El client és algú que té capacitat de compra. Punto i final. El client només és client si té capacitat de compra. Un client en el sector públic, això no és un client, perquè el client en el sector públic no ho és perquè tingui capacitat de compra. Ho és per altres motius, ho és fonamentalment per un motiu, que és un ciutadà. Però en el sector públic tenim diverses maneres de tenir diferents tipus de persones amb les que ens relacionem. Tenim usuaris de servei, que són amb els que habitualment tenim la relació més quotidiana. Però a més tenim administrats, que no són usuaris voluntaris de servei, són usuaris obligats de servei. No estan fent el que volen, estan fent el que els diem que han de fer, des de la llei, des de la norma, etcètera. Tenim un altre perfil del ciutadà, que és el de ser elector. És el propietari del negoci. És el que escull el Consell d'Administració. És el que decideix qui mana i qui prendrà les decisions sobre aquest sistema públic de serveis. És l'accionista, per dir-ho d'alguna manera. I en aquest sentit encara és més accionista perquè al damunt és qui paga el gasto. És sobretot contribuent. En la nostra cultura democràtica aquests últims 35 anys, el contribuent no ha existit. Ha sempre semblat i ens hem comportat en el sector públic com si no hi hagués contribuent, com si els diners estiguessin ja allà, com si no sortissin del lloc, o que baixessin del cel, encara pitjor. O d'Alemanya, i així se'ns ha anat, que han vingut massa d'Alemanya els diners, en lloc del nostre propi contribuent. Tota la riquesa nacional li devem als alemans.
una vegada toda la riqueza nacional es de los alemanes, la nuestra riqueza nacional, de la de un año, toda es de ellos. Per tant, tenim un altre costat, que en el sector privat és el client, que el nostre no és el client. És aquest senyor, que a més és un senyor complicat, perquè és un senyor que és contribuent, és elector, és usuari i és administrat. I té un dret inalienable, que és escollir en quina posició es posa aquestes quatre quan en bé li sembli. I a tu et pot semblar que es ve a queixar del servei perquè no sé què, i el que et diu és que sembla mentida que l'administració es gasti tants calés amb aquestes collonades. I dius, ara m'ha agafat a contrapeu, perquè jo pensava que es venia a queixar del procediment. I resulta que no. O ve a queixar-se a dir perquè haig de complir aquestes normes. Jo no em dóna la gana de complir aquestes normes. No tinc per què. O sigui, un administrat rebel. O és un elector, si ho arribo a saber, no et voto. Per tant, la queixa, i m'acosto a la feina que esteu fent, la reclamació, no la podem observar només des del punt de vista de l'usuari del servei. Perquè pot haver-hi queixes que venen des de la posició de contribuent, des de la posició de lector o des de la posició d'administrat. I hem de saber des de quina posició ens està criticant, o ens està demanant, o ens està exigint, o ens està plantejant qüestions de qualitat a l'usuari. Perquè igual estan fora del nostre abast. Igual dius, escolti, això és un problema polític. Això és un problema de decisió política. Això exigeix revisar la política. Això exigeix revisar la política fiscal. Això exigeix revisar les lleis normatives que obliguen el ciutadà a fer determinades coses. I això sí que exigeix revisar el nostre procés de prestació del servei, perquè el que s'ha queixat és l'usuari. Aquí encara hi ha una altra diferenciació que l'apunto perquè se'm va fent tard, que és la d'usuari. No en tenim prou amb el concepte d'usuari. Crec que hauríem d'afegir-hi com a mínim el de beneficiari, ja separant el d'administrat. No sempre l'usuari del servei públic és beneficiari del servei públic. I no sempre qui és beneficiari és usuari. De fet, a mi sempre m'ha semblat que els àmbits de la justícia i de la seguretat és on aquesta diferència és més clara. La seguretat acostuma a funcionar, una part important del sistema de seguretat pública, acostuma a funcionar sobre usuaris que no volen ser usuaris i acostuma a afectar en positiu els beneficiaris que no són usuaris de la policia. De fet, la major part d'usuaris del sistema penitenciari no són beneficiaris. O sigui, no estan allà perquè se sentin satisfets d'estar allà, sinó perquè justament estan allà perquè el reste de la societat sigui beneficiària d'aquest comportament del conjunt de la societat. I en canvi són els usuaris del servei. I això es passa en molts serveis, no només en aquests tan extrems. La major part dels controls de mobilitat a la ciutat, la grua, els radars, els controls de velocitat, tot el sistema de control de la mobilitat, quasi bé tots els usuaris d'aquests sistemes de control no són beneficiaris, sinó que els beneficiaris són els altres. Justament els que no han estat pillats pel radar, que és l'usuari del servei. El beneficiari és el que no ha estat allà. Per tant, aquí hi ha elements també de discussió en els quals, ho dic des del punt de vista de la satisfacció, preguntar-li a l'usuari si està satisfet, potser se li hauria de preguntar al beneficiari, perquè l'usuari segurament dirà que no està satisfet, que li preferiria que no li hagués passat això. Però la pregunta seria pel beneficiari i no per l'usuari. Per tant, aquí el concepte de satisfacció, insisteixo, té les seves... Aquí guanya, per tant, molt pes, en el nostre cas, i aquesta és la gran contradicció i el gran repte, guanya molt pes el zero defectes. Guanya molt pes, a davant de situacions d'insatisfacció, poder dir, no, escolti, miri, és que a vostè no li agradarà, però això és així. Però per poder dir això, no estem en un sistema especialment que es deixi controlar. No estem en un procés industrial que poguessis dir, escolti, la traçabilitat del procés de producció que hem fet li garanteix a vostè el que sigui que li garanteix. Penseu que quan parlem de traçabilitat i seguretat en els sistemes de producció industrials, jo recordo el cas d'Eroski. Eroski, abans de fer compres, o abans, no sé si ara encara ho fan, abans de fer compres, per exemple, de fruita, feia una inspecció del proveïdor i demanava la traçabilitat del producte. Però et preguntaven el tipus de quin arbre és aquesta pera. Vostè sap de quin arbre és aquesta pera? Ah, no, aquest nivell de traçabilitat no el tinc, doncs no li compro. Aquesta capacitat de controlar el procés, en els nostres processos, és molt dificultosa. I en canvi és l'única manera de poder defensar-te davant d'insatisfaccions ciutadanes
que no son legítimas. No son legítimas. Si usted ha de venir, si usted ha de venir, yo no tengo ganas, ha de venir. Y has de poder explicar por qué ha de venir, y lo has de poder explicar desde un punto de vista. No es la seva satisfacción, es la satisfacción colectiva. Complicat tot plegat. Complicat de poder-ho gestionar amb capacitat i presència. Una tercera qüestió, no m'hi entretinc, és el model d'intercanvi públic i privat. Torno a lo que deia abans, procés de producció n'hi ha tot arreu, inclús el sector privat. Model d'intercanvi també. El sector públic intercanvies a través del preu. El model d'intercanvi és molt simple, ofertant, demandant, això val tant, m'interessa, no m'interessa, fem intercanvi, no fem intercanvi. I aquest és el model d'intercanvi del sector públic, del sector privat, perdó. Model d'intercanvi del sector públic. Primera pregunta. El sector públic hi ha intercanvi? Resposta. Urgent. Sí. Hi ha intercanvi. Per un costat paguem impostos i per altre costat rebem serveis. I tant si hi ha intercanvi. I tant si n'hi ha. I a més, pel que sembla, hauria de ser equiparable al sector privat. O sigui, dèficit zero. Si finalment aquest intercanvi no està equilibrat globalment per tot el país, acabem patint, perquè estem gastant el que no tenim. Per tant, hi ha intercanvi, però hi ha un intercanvi globalitzat, perquè després dins del global aquest intercanvi és redistributiu i no necessàriament hem de fer el que fa el mercat, que és que tant poses tant temps, sinó és dir, tu tens dret a això i entre tots ho pagarem. Aquesta és la lògica del sector públic. Però ho pagarem entre tots, perquè ho haurem de pagar entre tots. Però no ens ho repartirem en funció del que hem posat, sinó en funció del que tenim dret. Aquest és un mercat que té un problema molt seriós, que és d'una opacitat per l'usuari tremendo. La lluita per la transparència en el sector públic és objectivament dificultosa. En primer lloc, ningú d'aquesta sala sap quant paga d'impostos a l'any. Ningú. La majoria no sabem ni tan sols l'IRPF, que ja té delicte, perquè surt cada mes a la nòmina i perquè el passa el juny a la declaració de renta. Però jo pregunto ara aquí què has pagat d'IRPF el 2014 i dubto. Si hi ha algú que em contesta està preocupat i tot, perquè diria que hauria d'anar al psiquiatre amb urgència, perquè té un problema d'obsessió, diguem-ne. Però el reste és que segurament no ho sabeu. Què paguem d'IVA? Què paguem d'impostos especials amb l'alcohol? És impossible que un sàpigui la seva comptabilitat fiscal. Ja no diguem la comptabilitat servei, o sigui, què em donen a canvi d'aquesta comptabilitat fiscal que rebo de l'Estat? Jo què sé, jo què sé què val el clavegram, què val la mobilitat, què val l'educació dels nens encara, mira, això encara, què val la seguretat, què val la justícia, què val la representació exterior, què val la defensa, jo què sé quina part em tocaria pagar de tot això o estic pagant de tot això amb els meus impostos, no en tinc ni idea. Per tant, problema, no sé quin és el meu balanç amb l'Estat. Posicionament immediat respecte a aquesta impossibilitat d'establir el balanç quantificat respecte a l'Estat, hipòtesis favorables que n'hi diuen. Segur que pago més del que em tocaria i segur que rebo més del que tindria dret. I si no, que m'ho demostrin, però aquesta és la meva posició de partida. La meva posició de partida no serà pago massa poc, jo allò d'abans de l'impost de circulació soc raro, no serà pago massa poc i em donen massa, mai serà aquest la posició de partida, sempre serà la contrària. Pago més del que caldria i em donen menys del que podrien. Per tant, aquest debat de grau de perfecció i grau de qualitat del procés d'intercanvi entre ciutadà i Estat és permanent. I a més és saludable. I llàstima que no l'haguem tingut abans. Perquè aquest és el debat que ens permet anar afinant, anar fent-ho cada vegada millor, anar havent de justificar cada vegada més que sí, que ho estem fent raonablement bé, que estem arribant a nivells i a cotes de precisió molt altes, que estem sent capaços de millorar, de millorar, de millorar i de millorar. Arreglarem el problema i un dia ens diran, ara, hombre, ara em sento satisfet del meu cost fiscal respecte al meu benefici en servei públic. No passarà mai això. Però és igual, ens hi hem d'acostar al màxim. Ens hi hem d'acostar al màxim fins a aconseguir una cosa, que després la veurem, que és la confiança. En el sector públic, ho apunto ara i després ho parlarem una miqueta més de calma, hi ha un factor clau, irrenunciable, la confiança en el sistema institucional que gestiona els béns públics. En base a demostracions explícites d'informació per garantir que ho estem bé, fent bé, no ens en podrem sortir, perquè no es poden construir.
Per tant, hi ha una condició prèvia. Et podré donar molta informació. Estic disposat a donar-te-la. Però hi ha d'haver-hi una base de confiança en què efectivament ho estic fent, que estic fent tot el que puc i que sóc honest treballant i fent la feina. Si hi ha pèrdua de confiança en el sistema institucional, no hi ha res a fer respecte a la satisfacció del ciutadà. I aquesta és la nostra situació actual. Aquesta és la nostra situació actual. Crisi absoluta, no econòmica, sinó institucional. I crisi d'un sol factor, desconfiança. No ens fiem dels que gestionen el sistema. Si no es fien del que gestiona el sistema, la percepció que té els ciutadans és igual a la informació que em donin. Està manipulada. M'enganyen, ja està, és igual que em donin informació. Ja sé que està manipulada, no me'n fio d'aquesta gent. No em fio ni el que em diuen. Per tant, aquest factor de confiança és clau i és el que està en la base de la garantia de confiabilitat i relació possible amb el ciutadà. Deixo aquest punt aquí, potser el reprendré un moment abans, però vull avançar amb el tema de resoldre el problema de quina és la cadena de creació de valor del sector públic. Hem vist aquesta, perdoneu que vagi endavant i enrere, l'he perduda, no sé on està. Bueno, la de compra-venta del sector públic, no m'hi entretinc. Quina és? Aquesta fins aquí és la del sector privat. És la que hem vist abans i hem tret el sistema de ventes perquè no en tenim. Això explica el sistema del sector públic? No ho explica. Falten dos elements que sí acaben explicant quina és la cadena de creació de valor del sector públic. Hi ha una primera etapa comparable al sector privat. Posem recursos, fem processos tècnics i administratius i organitzatius, produïm outputs i productes de finals. Però el nostre objectiu no és produir els serveis. L'objectiu del sector públic no és produir serveis. És que aquests serveis serveixin a determinats públics, usuaris i beneficiaris per canviar la seva condició social, per modificar les seves condicions de vida i la seva condició social. Que és el que, per això he posat la terminologia anglesa, els anglosaxons diuen outcome, l'indicador de canvi social. Com ens avaluem? Com avaluem la qualitat del sistema públic? Si provoquem o no els canvis socials que la política diu que vol provocar, que el sistema de govern diu que vol provocar. Hi ha vegades que això és molt fàcil, hi ha vegades que l'indicador d'outcome, l'indicador de resultat és molt fàcil. Puc anar al tema de trànsit per posar algun exemple. És un objectiu de la política de mobilitat instal·lar quants més radars millor les carreteres? Un objectiu final? És un objectiu final pintar carreteres? És un objectiu final garantir que els traçats estiguin ben fets i que els asfaltats estiguin sòlids? És un objectiu final fer controls d'alcoholèmia? Té sentit que ens facin una llista de quants controls d'alcoholèmia, quants radars, quantes multes, quants carnets per punts, quantes educacions vials, quants no sé què, quants no sé quants s'han fet perquè estiguem contents de la política vial? Quina és la dada finalment rellevant en aquesta història? Els morts per carretera a final de setmana. Això és l'outcome. Seguretat vial. Evitació de l'accidentalitat i limitació i minimització, tant com pugui ser, de l'accidentalitat en el sistema vial, en el sistema de mobilitat. Aquest és l'indicador de resultat. Tots els altres són indicadors de procés, incloïts els outputs, o sigui els productes que hem fabricat. S'hauria de poder demostrar que posar radars disminueix la mortalitat. Si posar radars no disminueix la mortalitat, no cal posar radars. La mortalitat, l'accidentalitat, el risc, etcètera, etcètera. No ens hauríem de limitar a un sol. Per tant, quin és el control de qualitat de la política pública i del servei públic? Vigilar tota aquesta cadena. Vigilar si els recursos que estem fent servir són els que toquen, si els processos que estem fent tant els tècnics com els organitzatius els fem bé i estan ben dissenyats, si les activitats resultants són de qualitat, si afecten a qui han d'afectar i si provoquen els resultats esperats de canvi social. Si fem tot això bé, tenim qualitat de producció de béns públics. Si no fem tot això bé, tenim problemes de qualitat. Si som capaços de mesurar tot això, tenim un bon control del nivell de qualitat que tenim i de la nostra producció. Si no som capaços de mesurar tot això, que no ho som i no ho serem mai, tenim problemes per demostrar que som bons,
que fem les coses ben fetes i que tenim bé la gent. I per tant necessitem una dosi de confiança que pugui ser contrastable amb alguns elements, però que sabem que mai serà absoluta, que mai serà per la totalitat del sistema. I això coincideix amb aquestes dues dimensions que jo deia abans. La dimensió de l'output, del producte, del servei, de la prestació del servei, és la dimensió individual del bé públic. És el que ens passa al ciutadà quan anem a un judici, quan anem al metge, quan ens eduquem, quan anem amb cotxe pel carrer, quan agafem una autopista tancada, quan fem... Aquesta és la percepció de producte que tenim. O sigui, vaig a birria de vialitat, vaig a birria de no sé què, el que sigui. O que bé, avui vaig sol. Tota una autopista per mi sol. Que per cert no ho diem mai, això. Bé, sí que ho diem, ens fa gràcia alguna vegada que passa, però tampoc valorem què vol dir tenir una autopista per tu sol, perquè no l'has pagada pas. En aquest sentit, la queixa per dir avui som tots i uns altres dies no hi ha ningú, doncs mira, un dia per l'altre. I després hi ha una dimensió col·lectiva del resultat del sistema públic, que és efectivament l'outcome, que és en quina mesura això està canviant el conjunt del sistema social, el conjunt de la vida col·lectiva, el conjunt de la seguretat vital i física i jurídica de tots plegats, que al final acaba sent la demanda fonamental de la societat. La dimensió col·lectiva es medeix per outcome, la dimensió individual es medeix per satisfacció de servei, perquè m'ha anat bé la gestió. És igual, una cosa és que fer el DNI ara sigui molt fàcil i sigui comodíssim i sigui una meravella, i la gent que no ho havia fet mai surt admirada de dir, ostres, 10 minuts, i no m'han fet esperar, ha estat una passada això. I una altra és perquè fem els DNIs. Els DNIs no els fem perquè el ciutadà estigui satisfet. Els fem per tenir un sistema de seguretat col·lectiu que ens permeti identificar-nos els uns als altres i per tant estar segurs, no tenir una base de seguretat. La dimensió col·lectiva és quin percentatge de gent tens identificat. Si tothom està en DNI o quanta gent tens oculta. La satisfacció individual és, hòstia, m'ho han fet molt bé, m'han anat molt ràpid, m'han fet perfecte, serveix per bastantes coses, etc. La gestió del servei, el sector privat té un mecanisme per definir un servei, que és el que després et permet fer el control. Tan sols us apunto 10 peces que són, en el sector privat habitualment són 7 peces en el sector serveis. Producte, preu, distribució i comunicació, és la base industrial. En el sector serveis s'hi afegeixen persones, entorn i processos. Per què persones, entorn i processos? Perquè en el sector industrial l'utilitzador del servei no connecta amb el productor, no sap qui ha fabricat el cotxe, no l'ha vist mai. En el sector serveis l'usuari veu qui està fabricant el servei perquè el té davant. Per tant, les persones que fabriquen el servei en el sector del servei són fonamentals, són les que estan allà. A l'entorn, ja ho he comentat abans, i els processos. Els processos amb serveis són transparents, els veu el ciutadà. Els processos de fabricació d'un cotxe el ciutadà els veu. Però els processos d'un judici els veu, estan allà al davant, els processos educatius, els processos mèdics, els estàs davant quan estan fabricant el que estan fabricant. En el sector públic s'hi afegeixen tres característiques més. Hauríem de saber per què, quin objectiu social, quin outcome busca la producció d'aquest servei. Hauríem de saber quina normativa el regula. I hauríem de saber quins recursos pressupostaris gasta. Per tant, què aporta el contribuent en aquest sistema. Em paro en el tema de la normativa, que és el que he parlat menys. El sistema d'intercanvi privat es regula pel preu. El sistema d'intercanvi públic no es regula per preu. Per què es regula? Per normes, per drets, per normatives. El que et dona dret a comprar un Ferrari és tenir 1 milió d'euros. El que et dona dret a anar a l'escola pública és la llei d'educació. Aquesta gestió del mercat d'intercanvi públic a través de les normatives és un canvi radical respecte al funcionament del mercat habitual i té components complicats. Són normatives per tothom, no pots canviar la normativa cada dia com pots canviar el preu cada dia. El preu el pots ajustar de forma contínua, permanentment, és molt més difícil ajustar la normativa, per no dir gairebé impossible. De fet, és recomanable no haver d'ajustar la normativa gaire sovint. El de les 5 lleis d'educació de la democràcia espanyola és un dels majors errors històrics que comença aquest país en la seva història, etc. Per tant, aquests serien elements que caldria tenir en compte. Vaig acabant. Qualitat i percepció de qualitat. Aquesta és una primera diferenciació fonamental que té a veure amb el que hem dit al principi de tot. Estem mesurant dues coses.
i això ho tenim més clar al sector públic o privat. La qualitat entesa com a zero defectes, o sigui, la qualitat entesa com que el que nosaltres hem dit que farem ho hem fet ben fet, hem complert els requeriments del procés de producció, i la qualitat des del punt de vista de la percepció del ciutadà de si està satisfet o no està satisfet. D'aquesta segona qualitat no n'hi diem qualitat objectiva, ni diem percepció de qualitat, perquè podem haver comès errors i que ell no els hagi vist. Podem haver fet el procés perfectament com nosaltres creiem que l'hem de fer i en canvi ell no hagi notat la diferència. O ho podem haver fet perfecte i a ell no li hagi agradat. Per tant, hem de capturar dues informacions del ciutadà, dues informacions del procés de producció. El nivell de compliment dels requeriments objectius establerts en el procés de producció, que hauria d'estar parametritzat, hauríem de saber quins han de ser, i el nivell de percepció de satisfacció que ha tingut el ciutadà a l'utilitzar aquell servei. I després hauríem de gestionar les dues coses. Hauríem de gestionar la millora dels processos i hauríem de gestionar la capacitat de millorar la percepció. Perquè podem arreglar els processos i no millorar la percepció. Això el sector de seguretat ho sap perfectament bé. La percepció de seguretat no té res a veure amb el nivell de seguretat objectiva. No té res a veure. Té alguna cosa a veure, però no està directament vinculada. Les enquestes de victimització donen un resultat diferent dels índexos de criminalitat. La percepció del ciutadà, ui, em sento molt insegur. El ciutadà es pot sentir insegur pel que està passant a Síria. I no trobaràs una correlació estadística amb la realitat nostra. Però aquesta percepció la pot tenir, perquè bueno, cadascú té la seva imaginació i pot imaginar què li pot passar. Per tant, ostres, el nivell de seguretat ha baixat molt. Dius, per què? Perquè decapiten a Síria gent? Sí, home, sí, però el nostre sistema de seguretat inclús pot ser que hagi millorat. De fet, ho ha fet. Dificultats de la mesura. Intangibilitat, immediatesa, variabilitat, coproducció. Tenim aquí molts elements que ens fan difícil mesurar la qualitat de la nostra producció perquè no podem ni tan sols mesurar el propi procés productiu. I aquí caldria introduir aquesta limitació i acceptar-la. I substituir-la per què? Per la relació. Aprofitar el contacte que tenim amb el ciutadà per poder limitar aquesta necessitat d'informació addicional. I respectar la multidimensionalitat del ciutadà i el dret a escollir des de quin punt de vista està valorant el servei. Perquè pot dir, no, m'ho heu fet molt bé, però trobo que esteu gastant una de calés per aquesta tonteria que ho trobo indignant. Això t'ho pots trobar d'un ciutadà. I no ha anat perfecte, però, nois, si no podríeu fer una miqueta més bèstia això i no gastar aquí la fortuna que esteu gastant, jo almenys em conformaria. I pot estar molt insatisfet com a contribuent i molt satisfet com a ciutadà o com a usuari. Per tant, aquí tenim un problema d'avaluar la qualitat que segurament té dues distàncies. Un, acceptar que de serveis n'hi ha de molts tipus, n'hi ha uns que es baixen amb la capacitat de comprovar, altres amb l'experiència i uns altres amb la confiança. Els serveis públics es basen fonamentalment en la confiança. I des d'aquest punt de vista, preservar la confiança i garantir la confiança, la confiabilitat del sistema públic davant de la ciutadania és una peça clau del sistema de qualitat. Si no avancem, no recuperem posicions amb això, ens serà molt difícil que els ciutadans accepti que ho estem fent bé. Tot i que segueix acceptant que ho fem bé, perquè les estadístiques de satisfacció del ciutadà amb el servei públic segueixen estant per sobre del 5, com deia el secretari general. Algunes molt per sobre del 5. Què vol dir construir la confiança? Efectivament, informació fiable i confiable, transparència, parets de cristall, sobretot en els processos, que la gent pugui veure què estem fent i com ho fem, accessibilitat, que no és el mateix que transparència, poques portes i portes obertes. En els països nòrdics hi ha un debat sobre transparència molt, molt curiós, i open government i open data i tot aquest tipus de temes en què ja estan començant a dir una cosa. El problema no és que les dades estiguin accessibles. El problema és que hi hagi accessibilitat a les dades. La gent no pot manejar la portal de transparència que ha obert el govern espanyol, 500.000 dades. Què en fa això? El ciutadà què en fa d'això? Quina és la demanda del ciutadà? La demanda del ciutadà és, jo vull saber això. Li pregunto i vostè em contesta. Ja està. Ja està. Els nòrdics estan substituint el concepte de transparència, sense renunciar al concepte de transparència, pel d'accessibilitat. Escolti, si vostè vol saber una cosa sobre algú en el sector públic que creu que és digne de ser mirat, vostè ens ho demana i anem fins al final, però en aquest focus concret.
No, jo no li doné tota la informació del món de la policia, si vostè vol averiguar una cosa que és un cas concret que li sembla que aquí ha passat algo raro. Però escolti, anem-lo a mirar. I aquí anem a mirar fins al fondo. Jo no li diré, busquen el portal de la transparència. O no li diré només això, jo li diré les dues coses. Busqui o sàpigui que tot això està a disposició i si a més té pregunta, fàcil-la i la respondrem. Interactivitat, aprofitar la producció. Hi ha un factor, i amb això vaig acabant, que és d'un aprofitament brutal en la gestió de serveis, que és justament aquest factor de coproducció i de producció just simultània entre l'usuari i el productor, que és que el que en diem la línia de contacte amb l'usuari, el que en diem el moment de la veritat amb gestió de serveis, que és el moment en què l'usuari està amb la nostra gent fent la feina, el judici, l'interrogatori, la classe, l'assistència mèdica, etc. Aquest és un moment d'un valor extraordinari per obtenir informació del ciutadà. I no esperar-nos a la demanda explícita, que em sembla clau, la feina que esteu fent, sinó també en el moment de la producció. I aquí hi hauria una possibilitat, que és l'única cosa que m'atreveixo a afegir al projecte que esteu tenint, que és la d'afegir en el procés de creació d'informació per a l'avaluació de la qualitat el professional a més de l'usuari. Demanar-li al professional que el que ell detecti que no està anant bé, que també ho informi, que també presenti la seva queixa, la seva consulta o la seva reclamació dient, escolta, li he fet fer això i no s'ha enfadat, no presentarà una queixa, no farà cap reclamació, però no li ha agradat o no ho ha sabut fer o l'he hagut d'ajudar perquè és massa complicat, perquè el paper no funciona, perquè li falta això, perquè li sobra allò. La capacitat que té la nostra línia de contacte amb l'usuari, que és potentíssima, perquè estan fent la feina conjuntament, per aportar valor a la millora de la qualitat del servei és altíssima. I en aquest sentit, la proactivitat de la línia de contacte és una demanda substancial. No només la proactivitat del ciutadà, és cert que tenir una queixa és tenir un tresor, com deia algun autor de management, però tenir una informació interna també. Tenir l'opinió del teu treballador de línia que et diu, escolta, aquest formulari cada vegada se m'entrebanca en el mateix lloc, fem alguna cosa. O aquest to, o aquest missatge, o aquesta taula, o aquesta cadira, o aquest sistema de senyalització, tot això es confonen. Els haig d'explicar quatre vegades per cap on han d'anar perquè es perden. Podríem senyalitzar millor? No cal esperar que a més vingui algú i digui m'he passat una hora buscant per l'edifici i aviam si trobava l'oficina i no l'he trobada. Que ja també ens ajudarà això. Però és que probablement algú de dintre ja ho sabia. Per tant, aquest aprofitament de la coproducció com un factor d'incorporació de qualitat al sistema és fonamental. I des d'un segon punt de vista, de generar confiança. El comportament dels nostres interlocutors amb l'usuari, el seu comportament davant de l'usuari, és clau per definir la qualitat del servei i per millorar el nivell de confiança. Males cares, esquenes girades, paraules fora de lloc, actituds, maneres de comportar-se, comportaments gestuals, estan marcant la qualitat del servei d'una manera absolutament determinant. I en aquest sentit això els professionals n'han de ser conscients. Els professionals han de saber que al final l'estan avaluant a ell, el seu comportament, la seva actitud, la seva manera de fer, el seu tarannà, la seva predisponibilitat, la seva capacitat de col·laborar, etc. Després diran que és el sector públic, però en el fons és ell. I per tant en aquest sentit això s'hauria de poder transmetre als usuaris. Finalment la conclusió, la millora contínua. El corol·lari de la gestió de la qualitat és la millora contínua. Per què tant control de qualitat? Home, per canviar el sistema i millorar-lo. I la millora contínua pot sortir de molts llocs, del ciutadà sense cap mena de dubte, perquè és el que ens veu des de fora i és a més el que té dret a opinar, però hi ha altres fonts de millora contínua. La pròpia mesura interna és un factor de millora contínua. Per tant, incorporar mesures i parametrització de processos, dies, temps, sobretot temps, segurament calcular el temps és un tema important, costos, tota una sèrie d'elements que ens poden ajudar a mesurar, ens poden permetre millora contínua sense esperar la queixa o la reclamació. La qualitat, finalment, i resumeixo, és un sumatori de tota la cadena de valor, no és un tros de la cadena de valor, és el sumatori de tota la cadena de valor. Una cosa és bona quan és bona tota ella, i no és bona quan té fallos entremig. Per tant, no hi ha qualitat sinó
si tot no té qualitat. L'impacte de la relació amb el ciutadà té dos recorreguts. En el sector privat només en té un, que és el del client estigui content. Cap a aquest costat té retornar i gestionar la confiança cap al ciutadà i zero defectes cap a dintre. Per tant, hi ha una doble aquí relació a tenir a fer. I finalment hi hauria una cosa que aquí està poc clara, però us l'aclareixo. Jo crec que també ens ha de servir per avaluar el ciutadà. Tot això també ens ha de servir per avaluar el ciutadà. Perquè aquí hem de millorar els processos, i hem de millorar la qualitat de la nostra producció, la nostra organització, el comportament dels nostres professionals i no sé què més. Però tenim un ciutadà que no té el títol. La nostra ciutadania, i sento ser tan suposadament irrespectuós amb la ciutadania, la major part d'ella no mereix el qualificatiu de ciutadà. El seu comportament és absolutament de captació de recurs públic per ús individual i aprofitament individual, amb molt baixa consideració pel concepte de ciutadania, que és el de col·lectivitat, el de comunitat, el de convivència, etcètera, etcètera, etcètera. Aquest sistema nostre ha de millorar molt des de dintre, però també ha de millorar molt des de la ciutadania. Sense una ciutadania responsable, conscient del que està fent, conscient que allò és de tots, conscient que està preservant el valor públic, etcètera, etcètera, i una ciutadania orientada a captar recurs públic per benefici propi, no hi ha res a fer. I jo crec que aquí hauríem de ser una miqueta més exigents en aquest sentit del comportament del ciutadà i de la seva qualitat com a ciutadà. I per tant, saber dir que no, saber dir tu que t'has cregut i saber dir, escolti, li fotré jo una denúncia a vostè per abús de bé públic, o sigui, no fem bromes aquí. I aquest és un país que té un tipus de ciutadà, desgraciadament, que ha viscut amb una llarga història d'haver-se de defensar del sistema públic. Bueno, ara té la impressió que se'n pot aprofitar. Escolti, no anem bé, no anem bé. Ja he acabat. Gràcies. Bé, primer de tot agrair al senyor Serra la seva exposició. Fa honor al nom de la jornada als organitzadors del programa Compartim, perquè ha compartit el seu coneixement, la seva experiència. No només es nota el seu perfil de gestor, de directiu, sinó també de formador, de professor, de fet. Una bona lliçó, jo penso que hem après molt, tots, sobretot aquesta comparació, no?, entre el sector públic i privat, la prestació del servei al sector privat i públic, ens ha fet obrir també aquesta perspectiva. Ara, si us sembla bé, obrim un torn de paraules, per tal de generar una mica de debat, d'interacció. Què us ha semblat? Tots els presents d'aquí ens dediquem en algun àmbit o no relacionat amb l'atenció ciutadana. Molts de cara al ciutadà directament, altres no, en apartats més de gestió interna, però sí que aprofitem que tenim el senyor Serra aquí per intercanviar unes paraules. Endavant. Em sembla que necessiten un cafè. Sí, trenca el gel. Bueno, jo, si voleu, jo sí que tinc dubtes, jo començo, trenco el gel i a veure si us animeu. A mi m'ha quedat la reflexió quan l'Albert ha fet l'avaluació aquesta de l'intercanvi que hi ha entre l'Estat i el ciutadà, no? Ens donen uns serveis a canvi dels nostres impostos, i aquesta concepció que té el ciutadà de dir d'entrada, nosaltres ja tenim la concepció que paguem molt i rebem menys del que considerem que tenim dret. Perquè això vol dir que nosaltres, no només reflexa la desconfiança del moment que vivim, és que ja anem amb una actitud, potser, davant de rebre el servei, que ens situa ja molt fàcil de caure en la queixa o en la insatisfacció, perquè anem ja amb el concepte aquest d'exigència, que ens sentim una mica maltractats, no? D'entrada, jo pago uns impostos però no rebo el que crec que considero. Per tant, no només m'ha fet pensar en que és una font que explica clarament el frau fiscal, explica clarament, no?, el jo no pago l'IVA de la reparació del cotxe i moralment ens ho justifiquem perquè creiem que ja paguem prou impostos, sinó que de cara a l'atenció ciutadana ja anem amb un condicionant que ens és fàcil caure llavors amb la queixa, amb la insatisfacció. Després deixo dues preguntes que són les que m'han fet anar veient al cap, i una me l'ha provocat
l'Albert, sinó el secretari general, m'ha deixat una mica espantada el senyor Colet quan ha dit que ell no disposava d'avaluacions ni diagnosis, no només memòria, sinó unes avaluacions dels serveis que prestem, perquè llavors m'ha fet reflexionar de dir, si no tenim avaluació ni saber com estem quan prestem els serveis, com puguem prendre decisions de cap on anem, o com hem de reconduir, o com ens hem de millorar, o hem de deixar de prestar aquell servei. Estem aconseguint el que dèiem, l'outcome, la satisfacció, el valor pel qual és la nostra raó de ser, la nostra raó de ser com a departament. Deixo en aquests dos, que és el que a mi m'ha generat més reflexió. Déu-n'hi-do. No molt ràpidament, però no deixo d'enrotllar-me, ja ho he vist. Jo crec que efectivament la nostra història democràtica té moltes falles, però en té una que és que hem generat una muntanya d'expectatives a la ciutadania, pràcticament que tindria dret a tot, i no hem fet mai referència o molt poques vegades a què s'hauria de pagar. Això que ha generat? Ha generat un sistema de demanda desbocat des del punt de vista del ciutadà, que tendeix a la demanda infinita de servei públic, amb molt poca consciència tributària, amb molt poca consciència de contribuïent, per tant, amb una certa intent de free rider des del punt de vista tributari. La pregunta, amb IVA o sense IVA, és la nostra condemna. Això no es pot preguntar a Europa. Em vas a Suècia i preguntes amb IVA o sense IVA i et tanquen. A què ve aquesta pregunta? Aquí segueix sent el nostre pa de cada dia. Per tant, aquí hi ha una història d'expectatives, de reparació de la història de la dictadura amb una oferta pública molt desbordant de tot, etcètera, etcètera, que no ha anat acompanyada d'una consciència de cost per part de la ciutadania que s'hagi fet des del sector públic i per tant aquí aquesta absència és fumuda. Si a això hi afegim una baixíssima exemplaritat en el comportament dels directius públics, perdó, de la dirigència pública d'aquest país que encara està aflorant i surant porqueria per tot arreu, clar, l'actitud del ciutadà és, escolti, m'ho van prometre tot, no em van dir que valdria diners, i al damunt els diners que hi ha se'ls gasten i se'ls queden. O sigui, què m'estan demanant? Com vaig estar content jo amb això? Quin és el missatge? Vaig a fer el mateix. A veure què pillo. A veure què pillo. Perquè sembla que això va així. Per tant, en aquest sentit sí que efectivament hi ha un desajust de consciències que a mi tampoc em sembla que sigui especialment... Històricament segurament toca. Tenim 35 anys d'experiència democràtica que sembla que hi sap què, i això és una misèria. Als Estats Units en tenen 300 d'anys, i als Estats Units és un país que fa 300 anys que escull president cada primer dimarts de novembre a les 9 del matí, sense un sol fallo, amb 300 anys. I al tanto com anem per la vida, que fa 4 dies, i a més ho estem desmuntant tot. Per tant, segurament l'aprenentatge de ser demòcrates bons i bons ciutadans són dècades, per tant, ara devem estar passant el sarampió de la... Jo no sé si nosaltres ara ens està tocant la crisi de l'adolescència o la de la guarderia, aquest és el meu dubte encara, si estem tot just sortint de l'escola Bressol o estem sortint de la primària. El que sé segur és que no hem arribat ni a l'AFP, en termes de maduració democràtica i de maduració institucional. Jo crec que aquesta sacsejada que estem patint aquests anys, al final segurament serà un bé, segurament serà un bé. Perquè si no hagués passat això, el destí era clar, un model a la mexicana o a la caribenya. El que ha fet la policia i la justícia en aquest país en aquests últims anys, no sé si perquè són fantàstics o perquè també tenien les seves coses i han dit ara em toca a mi, però és igual, el cas és que ha passat. Hi ha hagut un cert equilibri de poders que ha reaccionat, ens pot permetre fer un pas endavant de millora, però l'aprenentatge que hem fet fins ara tenia moltes debilitats. Segon tema, el tema de l'avaluació dels serveis. Jo crec que efectivament és cert, i m'ha semblat una miqueta descarnat, tal com ho ha dit el secretari general, coneixent-lo com el coneix, no m'estranya, perquè té aquest to i aquest caràcter, no s'està de dir les coses, però efectivament el sistema d'avaluació de la nostra pràctica habitual en la prestació de servei públic és inexistent. I és inexistent, entre altres coses, per una raó, perquè hi ha una condició necessària per fer avaluació, que és fixar objectius. I com que ja no fixem objectius, no hi ha manera d'avaluar. A què porta una gestió sense objectius explícits, formalitzats, mesurables i avaluables? A un resultat final que l'avaluació no és avaluació sinó memòria. Nosaltres tenim memòries, això sí, tothom té memòria de l'any anterior.
Però una memòria no és una avaluació. Per una raó fonamental, perquè descriu què ha passat. Però no descriu què ha passat respecte al que hauria d'haver passat. I el que hauria d'haver passat és un sistema d'objectius. Hi ha una condició necessària per avaluar, que és fixar objectius a priori. Si no hi ha objectiu, no hi ha resultat. 323 a final d'any no vol dir res. Vol dir alguna cosa, 323, i havien d'haver sigut 500. Això sí que vol dir alguna cosa. Si no saps quants havien d'haver sigut, comptar-ne 323, no... No diria que no hi hagi sistemes, sobretot de producció de servei, que sí que tenen aquest tipus d'indicadors, però en canvi no tant els de gestió, que són els que segurament estan una miqueta més abandonats. Com ho fem per prendre decisions? A veure, jo crec que hi ha maneres de prendre decisions que tampoc són tan irracionals, que és el que diríem informació informal o informació ambiental. Si el sector públic s'hagués de gestionar sense aquesta informació ambiental, amb el ciutadà, amb les reunions, amb la queixa, amb els mitjans de comunicació, o sigui, tot aquest entorn informacional del sector públic, que és tremendament subjectiu i que per tant és poc fiable, a pesar de tot aporta un volum d'informació que permet que alguna vegada l'endivinem, perquè tenim una informació ambiental que t'orienta una mica respecte a com has de decidir. Això que el sector privat no té, si no tingués números, anirien absolutament perduts. Per tant, compensem la falta d'informació objectiva amb informació ambiental, informal, relacional, etcètera, que ens dona moltes pistes. Però és una mica precari haver de treballar només amb aquesta informació. Que s'ha de dir que d'altra banda és imprescindible. Renunciar a la informació relacional, a la informació informal, qualsevol directiu necessita tenir fonts informals d'informació. Necessita passillos, necessita trucades telefòniques, necessita cafès, necessita saber aquestes coses que mai es captaran des de l'estadística. Perquè això forma part de la funció directiva i forma part de la presa de decisions, del clima, el clima social, el clima laboral, el clima de relació amb el ciutadà, tot això forma part del procés decisional i de la responsabilitat directiva. Si a més tinguéssim bones bases de fixació d'objectius i d'avaluació de resultats, òbviament aniria molt millor. Però no és tan a cegues com sembla, per sort, perquè si no seria dramàtic això. Molt bé, alguna paraula més? Allà. Gràcies. Bueno, volia felicitar tant el programa Compartim i per suposat el senyor Serra. La seva exposició ha estat molt interessant i bueno, a mi particularment m'ha agradat molt i ha donat moltes dades i m'ha semblat una exposició molt àgil. Jo volia fer una reflexió també una mica en la línia del que estàveu comentant ara. Veia al final la seva conclusió dient, bueno, i tot això per a què serveix? Doncs per a la millora contínua. I jo, no sé, jo crec que podria servir per a alguna cosa més. Jo trobo que hi ha una preocupant falta d'un adequat disseny de polítiques públiques en justícia. I crec que unes adequades avaluacions de la qualitat, també del sistema de qualitat, en el sentit que havia adelantat el secretari general, clar, això s'ha de fer servir per saber cap a on volem anar, per fer una diagnosi correcta del que necessitem. Jo treballo a jutjats, és un món bastant particular, jo soc molt crítica amb tot el sistema d'organització judicial, crec que és un sistema antiorganitzatiu directament, no té sentit mantenir-lo tal com està. I als jutjats una cosa que ens agrada molt és pensar que fem les coses en cada oficina molt bé i que les culpes sempre venen de fora. Tots els problemes venen de fora, però nosaltres cadascú individualment ho fem tot molt bé. A més, tenim uns models, uns paràmetres de conducta, jo crec que equivocats, i tendem a mirar-lo tot, bueno, admirem bastant una certa tecnocràcia, si m'ho permeteu. Sembla que els tècnics són els únics que poden saber com organitzar la justícia. I, de fet, una preocupació molt important cada vegada que hi ha un canvi de ministre és, bueno, però aquest ministre serà jutge com a molt fiscal, però si no, no. Si és de fora de la casa no sabrà fer absolutament res. I clar, no té res a veure una cosa amb l'altra. També ho ha explicat vostè abans quan deia, bueno, d'una banda estan els processos organitzatius i d'una altra banda estan els tècnics. Tot això barrejat a més amb un grau de corporativisme molt important
fa que al final totes les propostes vagin encaminades no a la millora del, a la millora del servei, sinó a la, crec jo, a la millora de les condicions de cadascú dels col·lectius que treballem a dintre, sense mirar al ciutadà, que normalment és una molèstia. Llavors, clar, tot això que has posat a mi m'ha fet reflexionar. Jo crec que seria unes actuacions molt importants, fonamentals, directament per poder desenvolupar unes adequades polítiques públiques en matèria de justícia, que crec que no poden venir marcades exclusivament des del personal de dintre. Fan falta politòlegs, sociòlegs, economistes, òbviament experts en sistemes de gestió de qualitat, i sense tot això, bueno, podem valorar el que, finalment el que va malament, però si no ho fem servir perquè tot vagi bé, doncs aquest objectiu de la millora contínua perdrà. Caurà per si mateix. Moltes gràcies. Efectivament, comparteixo la preocupació, la comparteixo plenament, i dos elements per mirar d'ubicar-la. La primera, quan jo estava parlant sobre aquesta cadena de valor, justament el que fa aquesta cadena de valor, encara que aquí no ho diu explícitament i em sembla bé que ho explicitem, és que en el procés d'avaluació de la cadena de valor de producció de valor públic estan incloses les polítiques públiques. Les polítiques públiques el que defineixen és l'outcome. Per tant, aquesta última bola de no sé quin color, perquè soc del tònic, que diu resultat públic, outcome, aquí hauria d'haver-hi la política pública. I efectivament no té massa sentit intentar fer valor públic sense polítiques públiques clares i contundents i orientades, perquè aquesta és al final el que marca la qualitat o no del sistema i el sentit profund del sistema. I això em porta a una segona reflexió, que per tant, efectivament, jo entenc que la millora contínua també s'hauria de produir en l'àmbit del disseny de la política. No només en l'àmbit, em sembla que aquí hi ha un... Això, com que us ho passaré, ho podreu veure, els àmbits d'avaluació en la cadena de valor que jo tenia aquí, una transparència de les multes que m'he saltat, és identificar necessitats, dissenyar respostes, per tant, establir polítiques públiques, legitimar decisions, de manera que la ciutadania les vegi i les assumeixi com a decisions que comparteix i que formen part, el finançament, garantir la participació del ciutadà a la producció, el control, l'avaluació i tot això compartit amb la ciutadania. Per tant, la cadena de valor inclou el disseny de les polítiques públiques, i si no l'inclou, malament. Ens pot passar això, fer coses molt, molt ben fetes que no serveixen per res. La política pública de l'AVE, per posar un exemple llunyà del vostre sector, està molt ben executada des del punt de vista tècnic, però té un cost inassumible i té un impacte social discutibilíssim a Espanya. Per tant, aquí no hi ha un problema de gestió operativa. Els trens estan molt ben fets i les vies van molt bé i els horaris es compleixen. Hi ha un petit problema que els trens van buits, no hi ha problema, i segona, que el cost de quilòmetre de via fèrrea d'alta velocitat multiplica per 10 el cost d'un quilòmetre de via fèrrea de mercaderies, i no hi ha l'eix del Mediterrani fet. Per tant, tot això s'ha de parlar, perquè si no, no té massa sentit el debat. El que passa és que si des del procés productiu no s'aporten elements per a aquesta evolució última, la societat no té res sobre què discutir. Si ens anem enganyant els uns als altres, la informació no és clara, ens haurem de ser líders mundials d'AVE, aquest tipus de coses, en lloc de dir, escolta, això, quin impacte social, quin outcome està generant. O sigui, en què ha millorat la mobilitat del sistema espanyol les línies d'AVE? Que és la pregunta de fons. I si no hi havia alternatives millors? Perquè en el sector públic hi ha una cosa que és un cost d'oportunitat que l'hauríem de tenir molt present sempre. Quan gastes diners en una cosa, estàs fent dues coses: gastar-los en aquella i no gastar-los en cap més. Quan els has posat en un lloc ja no els pots posar en un altre. El cost d'oportunitat del sistema AVE, per exemple, ha estat sent brutal. Brutal. O el dels aeroports, o el del Castor. És igual, hi ha una pila de despesa que l'has fet aquí, però és que la podries haver fet en un altre lloc. I aquest cost d'oportunitat forma part també d'aquesta avaluació política. I una segona cosa que apuntaves, que em sembla molt important, que és que efectivament els sistemes s'apoyen en tres potes. He buscat a veure si tenia la transparència, però no la tinc. La pota tècnica i la pota professional, la pota de gestió i la pota política. Aquestes tres potes tenen lògiques diferents i no són prescindibles cap de les tres. I la garantia d'un bon sistema institucional és un equilibri entre aquestes tres potes.
que el nivell de la sostenibilitat econòmica del sistema, respecte a la qualitat tècnico-professional del sistema, respecte a la desitjabilitat de les polítiques públiques que dona suport a aquest sistema, tingui un cert equilibri. I això, aquest cert equilibri, quasi bé no passa a cap dels nostres sistemes. I un dels defectes, hi ha molts defectes possibles en el sistema. Un és l'accés de politització dels sistemes. El sistema està al servei de guanyar les eleccions i de res més. Els sistemes han d'estar al servei de guanyar les eleccions en el sentit que els polítics tenen dret a poder tornar a guanyar unes eleccions. Però no només al servei d'això. Si no estan a més al servei de produir un valor tècnic i professional, o sigui un valor pel ciutadà valuós, no n'hi ha prou. Hi ha sistemes que pequen d'aquest excés de politització. N'hi ha poquets que pequen d'un excés d'economicisme, en el sentit que l'objectiu és guanyar calés. Això en el sector públic no té cap sentit. No té cap sentit. El sector públic no està per guanyar calés, està per gastar calés. Si li sobren calés, que els torni el contribuent. O se'ls gasta o els torna el contribuent. No té cap sentit que el sector públic guardi i acumuli capital, a no ser que sigui per fer alguna cosa, per invertir, per exemple. I després el nivell professional. I el nivell professional també ha d'estar equilibrat respecte als altres dos. Perquè aquells sistemes en què el nivell professional té el poder absolut poden ser tècnicament molt bons, però són sistèmicament un desastre. I a més són insostenibles econòmicament. I ara aquí la faré de secretari general i diré ben grossa. Un dels sistemes més hipertrofiats des d'aquestes tres dimensions que hi ha al sistema espanyol i català és el sistema de justícia, on el nivell de poder del sistema tècnic és absolut. I la capacitat de l'orientació política a qui serveix el sistema de justícia, a quines polítiques públiques corresponen al sistema de justícia i quin és el seu nivell d'eficiència econòmica, no estan en absolut presents en el sistema. Això ha passat durant uns anys a sanitat. Sanitat està com està, sincerament, perquè els metges han manat massa. Què fa un metge quan pot manar? Home, fer el millor que pugui, les millors màquines, les millors tecnologies, la màxima experimentació, la màxima innovació i els màxims recursos possibles que vols que faci, si és la seva feina. No se li ha de dir al metge, tu no hauries de fer això, hauries de preocupar pel pressupost. No se li ha de fer això, tu preocupa de lo teu, però hi haurà algú que es preocuparà de lo seu i és que no et passis. Vosaltres creieu que Espanya ha de ser el rècord mundial a dos cuerpos de ventaja en el sistema de trasplantaments d'òrgans del planeta? I estem tancant la unitat hemodinàmica de Tarragona? Això té algun sentit? Té algun sentit, això? Té algun sentit que totes les pròtesis siguin de titani quan els alemans estan posant a partir dels 80 anys i pròtesis de cama de ciment armat perquè són molt menys doloroses d'instal·lar, molt més fàcils de recuperar i per l'edat que ha de viure la persona que li poses li sobrarà temps? Algú deia l'altre dia, els nostres cementiris estan plens de fèmurs de titani. Si algú no està vigilant això, els sistemes es corrompeixen. I efectivament aquest equilibri entre funció professional i aquests sistemes al final acaba passant el mateix sempre. El problema és que sigui un de la colla el que mani. Només hi ha hagut un ministre de Sanitat que no hagi sigut metge, l'Ernest Lluch, economista. És el que va fer la llei de sanitat. I a Catalunya no sé si n'hi ha hagut cap. Aquestes coses és com el del general i el ministre de defensa, això ja està clar, mal assumpte que un militar sigui el ministre de defensa, però això es pot replicar a més llocs, perquè el problema de dirigir un sistema no és només que sigui tècnicament bo, sinó que sigui sosteniblement econòmic i que respongui a objectius socials, i això no necessàriament és una funció d'un professional especialitzat, diguem. Dóna molt de sí aquest tema, i especialment en el sector de la justícia. La qualitat tècnica que el temps, els diners, el cost social, etcètera, siguin diferent i l'únic valor sigui la qualitat de la sentència, des de fora del sistema judicial, jo soc economista, em sembla un criteri inadmissible. És com si estiguessis dient, no, un metge, escolta, tots els recursos disponibles per curar un Juanete. O sigui, allò és que... No és sostenible això com a sistema social compartit. Ja estic, eh? Bé. Ja no tinc gran cosa més per dir, eh?
Jo crec que, no sé si algú té més, però ens hem menjat ja pràcticament la mitja hora que teníem de pausa. Aprofitem per fer una breu pausa, perquè si no aguantarem. Si us sembla bé, a les 12 reprenem amb la taula rodona dels companys de la Direcció General d'Atenció Ciutadana.